Ay. Ah, es de veres. Caca. Caga para afuera, para los pollos. Xica de nou en València, vaja. És que anem d'aniversari ara. Coneixereu els meus amics. Màgia. Sabeu què ha passat? Que he vingut a casa d'Ixa i sols estava Álvaro. Tota la resta del grup encara no ha aparegut. Així estic jo. En la cervesa i en els cuquitos. Ah, a donar-li la sorpresa a Isa. Mentrestant m'ha fet fotos. Per passar el rato. Perquè sóc l'ama i senyora d'este piso ara mateix. I tinc poders. No, en serio, qué mal. O sea, me l'estic menjant tota. És que això és droga, qué mal. ¡Felicidades! Estos no son Bien. Otra en la treintena. Así es tradició anar rodant. Ai, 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 que s'acumula, Espera. Va, overbooking. Una, dos y ya. Overbooking. Sí. O sigui, jo això ho tinc super en compte. Sí. Bueno, ja hem dinat. Esta és Anna, Hola. amiga de All the Life. I estàvem xerrant i estàvem comentant que l'orientació la tenim regular Regular, tú, yo fatal. i que el Google Maps ens salva la vida. Ara mateixa estem a Nuevo Centro i no sabíem on estàvem. Bueno, anem allà. Oh, wow, what a handsome people. Hola, que teniu... Ostres, no l'havia vist. Hola, l'espill. És que així no ens veiem tots, a veure? No. Sí. Hola. Joder, farem molt més xicoteta al vostre costat. Estem així perquè estem gravant la Nadala. Bueno, ho puc dir? Sí, bueno, sí, así que éramos high. Sí, hem fet una Nadala, xavals. Anem a gravar-la en este estudito guapo. Boom, professionalitat. Guay, sí, mis tres. Sí, claro. Ay, Teresa al mig. Així. Espera, foto. 4 de desembre, arriben felicitacions. De sempre. Això és el que tengo. Hola, ¿qué tal? Sí, no, ya no. ¿Estás nerviosa, Teresa? ¿Estás nerviosa? Sí, es la primera vez. Vamos allá, grabación. Perquè aquesta nit és el de Nadal i vull compartir-la amb tot el món. Ai, era ¿Qué ha pasado? Ha sido súper guay. Increíble. Sí, Increíble. A café, el pijama, per anar a dormir. Manteta, dos coixins. Anem a gravar el videoclip? Bum! Gravació i cançó i videoclip, tot el mateix dia. Qué maravilla. Ay, señor, no se puede vivir con gente creativa, así no sé lo que pots dir, tu. Hola, hem acabat ja de gravar-ho, tu. Tenemos, sí. És Nadal Express, eh? Jo pensava que costava... Estás ahí, es pensar la idea. Bueno, ja ho veureu. Ja ho veureu tot com no n'hi ha fallos de rècord. Nada.
ni res de res. Esperem sobretot que vos agrade. I calculem que l'estrena serà d'aquí uns dies. Ja està. Que si ho veus en 2021, d'aquí uns dies també. Claro. És la matxa d'internet. Bueno, adiós. Bon dia. Ahir no vaig gravar res. No vaig gravar res de la publicació de la Nadal a Millennial. Mira quin cafè més il·luminat tinc. I res, és el dia següent i ja té 400 visualitzacions i estem flipant una miqueta. I això volia comentar amb vosaltres, que moltes gràcies, que guai que us estigui agradant. La veritat és que ens ho hem passat molt bé fent-la. Ha sigut un poc així motiveti, però bueno, ha sigut una cosa decent i bonica. És una Millennial. Sí. Sí, és que, a més, eixa és la intenció de la seva autora, que és Teresa Patapom, una valentuber, una youtuber valenciana, que es va posar mans a l'obra i va decidir retractar el Nadal tal i com ella, i també com molts de nosaltres el vivim. El WhatsApp, l'Instagram, els patinets, torrons i altres coses que ella mateixa ens explica de seguida. Ah, però que la tenim al telèfon? Sí. La tenim al telèfon. Molt bon dia, Teresa. Bon dia, què tal? Pues encantats de saludar-te. Escolta, com va ser això de crear una Nadala milenista, no?, d'alguna manera, per a millennials. Sí, bueno, és per a tots, realment, per a totes les generacions, perquè crec que el WhatsApp l'utilitzem tots al final i l'Instagram. Jo crec que sí, jo crec que sí. Doncs mira, volia fer un apunt, perquè no sóc l'autora al 100%, jo he fet la lletra i la música, bueno, la producció musical l'ha fet Enric Pizà, i la que escolteu és Laia Pizà, la seva germana, que canta. Treball col·laboratiu. Exacte. Doncs mira, va sorgir perquè això, jo tinc el meu canal, que és Teresa Patapum, i vaig convidar a Enric a parlar amb mi, a fer-nos... Però mira, he trobat uns millennials que han fet una cosa rebonica i repreciosa. L'evolució de les Nadales arriba des de Mascarell. Vull presentar-vos els components. Clar. Tenim a Enric, Teresa i Laia. A veure, volem escoltar una miqueta d'esta cançó que l'heu escoltat en videoclip, però jo crec que en directe guanyes. Mira que vinga, xics, quan vulgueu. Em desperté de matí i mira el calendari, el WhatsApp no para de sonar. Com és això? Un aplaudiment! Un aplaudiment! Per favor, i que cosa més bonica i en valencià, Teresa. Canta molt bé la xica, eh? Hola, què tal? Hola, conta'ns a veure com se vos ha ocorregut esta Nadala tan xula i milenista. Mira, bevent un te xai. Està pensada per a que aplegue on siga, per a felicitar el Nadal. Però fins i tot hi ha arribat, no?, a molts col·les, perquè la fiquen ahir per eixir al pati, no?, també per entrar al col·le. Sí, a tots els llocs, ja, cada vegada més. I quina veuata tens, filla? Quin gust de veu que té Laia. Aquesta és superguai, sí, però el que te dic, gravar videoclip i cançó va ser aquell dia. Una motivada total. Vosaltres sou mestres, li cantareu, no?, als vostres alumnes d'ací res, perquè se l'han d'aprendre tots. Estás mecatronizado. Ahora se transforma. La que está atendiendo se transforma en un coche. No se esconde el que caga, ¿eh? Ahí. Ahí. Ah, és de veres! Que és 24 de desembre i el WhatsApp no para de sonar. Res. Ho sé molt, no he estat gravant Vlogmas. O sigui, reuniré tots els vídeos que he anat gravant i els faré en uno. Però és que no m'ha dado la vida. Des de lo de la Nadal és com que ha sigut tot molt intens. I així estem, de passeig. Saluda, Borja, ¿dónde estás? No te veig. No sé. És que em reflexa el sol.
Iaia, Què? quin és el teu passo doble preferit? Tens un passo doble preferit? Pepita Greus. Pepita Greus no val. Pepita Greus no val. Un altre que és... Tenc una amiga que és Satari. És que jo també que cantava, ja no cal canti. Ara me se'n va l'entonació. Ui, tranquil·la. A mi se me'n va sense ser major, La meva sobrineta com tu, jo me passava els dies cantant. Me sabia totes les cançons. I fins així els Vlogmas, patapums. No vaig gravar ni vaig seguir editant perquè no sé, és com que estaven passant moltes coses i per a fer-ho mal i agobiada vaig preferir esperar-me i vaig decidir això, fer esta recopilació, però tot i així no he gravat. Que en part és bona senyal, perquè potser és que estava gaudint molt del dia de Nadal, del dia de la nit de Nadal també, però bé, per sort, tinc una família molt guai, m'ho passe bé el dia de Nadal, tot i que és un dia un poc cansat, però està guai. I no res, espero que vos hagi agradat això dels Vlogmas, ha sigut tota una experiència, la veritat. I sobretot la Nadala, que també ha sigut una experiència, ha sigut superxula compartir-la amb tots vosaltres i sobretot amb Laia i Enric. I no sé què dir-vos més. I bé, això. Ens veiem l'any que ve amb més Vlogmas. Qui sap, si estic motivada, sí. En fi, patapums, com he dit, espero que vos hagi agradat i fins al pròxim vídeo. Adeu!